tornat, estem contents. Hem fet un exercici de doble responsabilitat. Per una part tenim la responsabilitat de complir tots els mecanismes, tots els protocols sanitaris que són molt exigents per al funcionament de l'Escola Municipal de Teatre i per altra part la responsabilitat i la satisfacció de tornar a invertir en teatre, en cultura, en formació per als veïns i veïnes de Picassent. I això és una doble responsabilitat que s'ha generat una doble satisfacció. Hem treballat molt, hem treballat de valent i seguirem fent-ho per al bé de la ciutadania de Picassent. Estem intentant que siga com tots els anys, no perdre aquesta qualitat o aquesta il·lusió, aquesta màgia que teníem tots els anys, però amb les condicions que es marquen també les circumstàncies que estem vivint. Hem intentat currar-se molt per a donar molta seguretat a les famílies i a les persones usuàries també, però s'hem portat la grata sorpresa que les famílies han respost i les persones adultes que venen també. Els hem indicat tot el protocol a seguir i de forma molt confiada han volgut continuar a l'escola de teatre i ara mateix estem en el 80% d'alumnat que teníem els darrers anys, però perquè hem reduït aforament en les classes. No és diferent, solo que pues, la mascarilla y no es diferente, pero los juegos y todo, más juegos y todo. Genial, yo creo que están ya muy acostumbrados ellos. Ya se lo han aprendido muy bien. Y como viene contenta, pues nada. Aquí está muy contenta, ¿verdad que sí? Sí. Sí, porque ella es mayor y porta bien y aguanten todo y yo estoy tranquila, la verdad es que sí.